destacar-la a l'acte d'inauguració del cicle que hem titulat Joan Magrinyà, recordant el mestre de la dansa. Ens fa moltíssima il·lusió iniciar aquesta programació en la qual portem mesos treballant per impulsar la commemoració del ballarí vilanoví Joan Magrinyà, on es compleixen 25 anys del seu traspàs. Un homenatge que vam iniciar l'any passat amb la producció de l'audiovisual Joan Magrinyà, en memòria de la dansa, en estreta col·laboració amb l'associació Ibisex Ballet i amb Canal Blau, i que estrenem aquesta primavera confiant que les mesures sanitàries aniran sent més favorables per tot el que volem fer. El cicle tindrà com a acte central una taula rodona, el Dia Internacional de la Dansa, el proper 29 d'abril, en què comptarem amb el testimoni directe de professionals de la dansa i les arts escèniques que forjaran la seva trajectòria de la mà de Magrinyà, així com una petita intervenció en directe d'una parella de ballarins del Conservatori Professional de la Dansa de l'Institut del Teatre. Aquest acte especial serà retransmès per Canal Blau. Parlarem de 3 conferències, una de les quals és la que inaugura avui el concurs, que repassarà les facetes de Magrinyà com a ballarí, mestre i coreògraf, així com la seva relació amb la ciutat de Vilanova. Aquestes 4 fantàstiques ocasions seran els pilars que sostindran una programació que es podrà gaudir des d'avui fins al mes de juny, període en què serà disponible la mostra documental que heu vist a l'entrada i que comptarà també amb un contingut ampliat i en suport virtual, al qual hem dedicat l'últim número de la publicació trimestral de la biblioteca i el Vitrina. Podeu donar foto al codi QR per accedir directament des de pàgina web. També amb una foto al QR podeu accedir als documentals que hem traduït al castellà per aquesta ocasió per tal que el nostre homenatge pugui arribar més lluny. Vull ser molt breu perquè el Tomàs té moltes coses a explicar en una poqueta estona i abans contarem amb les paraules del regidor i de Carme Caballero, presidenta de l'associació Ibisex Ballet, però no voldria deixar perdre l'ocasió d'agrair tota la feina feta darrere d'aquest cartell que inaugurem avui. Perquè tot això no hauria estat possible sense la persistència, la predisposició i la incansable il·lusió de l'associació Ibisex Ballet, d'unes custodis de la memòria del ballarí, al que agraïm tot el suport per la identificació del llegat i a la celebració d'aquesta programació. La preparació del cicle ha estat també una excepcional ocasió per acabar les tasques més essencials de descripció i preservació del llegat documental de Joan Magrinyà, que avui ja ens permeten disposar d'un inventari complet a disposició dels usuaris. Us hem recollit una síntesi de la vitrina virtual i voldria transmetre l'agraïment als bibliotecaris d'aquesta casa com han fet possible, així com a la resta de personal que ha traduït el documental i ha contribuït a cada detall perquè tot surti bé. De nou més, passo la paraula al senyor Jordi Marina, regidor de la Promoció Econòmica, Projecció de Ciutat i Patrimoni Cultural, que ha començat des del principi aquesta iniciativa perquè la ciutat de Vilanova promogui aquesta figura de l'art nacional que la ciutat pot seguir reivindicar. Moltes gràcies. Jo ho vaig dir l'any passat i crec que com a Ajuntament, com a ciutat de Vilanova i la Geltrú, teníem un deute històric de reconeixement d'aquesta figura nacional en el món de la dansa, que és Joan Magrinyà. Per tant, en el seu moment, institucionalment, ja us vaig demanar disculpes a tots els amics d'aquest mestre. Veig que hi ha més amics i amigues del món de la dansa, que això també em satisfà. En el seu moment, tot l'any passat, tot aquell treball que, com ara ens deia la directora de la Biblioteca Museu, de la Biblioteca, perdó, i tot de l'any, hi va haver molt de treball conjunt. Al final va ser com una gran família, no?, entre la Biblioteca Museu i l'associació de l'Ibisex Ballet. Al final també un dels fruits d'aquesta gran família va ser l'audiovisual que es va presentar a la tardor de l'any passat i una mica els que no el van conèixer, el mestre amb aquí audiovisual precisament es retransmetia tota aquella vivència que moltes de vosaltres vau viure amb el mestre, que al final no és només qüestió de la dansa i de la tècnica sinó del viure-la. I en el fons el que fem avui en aquest cicle de Magrinyà que avui presidim és intentar conèixer més el mestre, en el cas de la gent
que no el vam conèixer i sobretot doncs, tornar-lo a viure, no? I a fer-lo viu en la nostra manera de ser, a la nostra manera doncs, de viure la dansa i fins i tot no? del viure al dia a dia. Altres coses que venim fent des de la institució, ja sabeu doncs, que ara tenim una exposició temporal a la tarda al museu, exposicions temporals. Bàsicament posem de manifest doncs, que som una institució nacional, que per tant posem de manifest tots els llegats que tenim a la biblioteca del museu i que precisament un dels llegats doncs, que tenim i que en volem posar en vàlua doncs, és el de Joan Magrinyà. I res, doncs, també ens parlaven, no? Aquesta vitrina, aquesta gran vitrina a la biblioteca doncs, que avui també posem d'obrir, no? Inaugurem, doncs, que també ens ajuda a descobrir més el mestre, descobrir-lo més des de la vessant també documental, però que ja us animo, després també la Laia, la directora, doncs també ens animarà doncs, a fer més vivencial aquesta vitrina i que per tant doncs, també ens pugueu ajudar vosaltres, tots vosaltres, doncs, a conèixer el mestre a través de tots aquests documents. Per a nosaltres, com a institució, és un gran honor doncs, tenir-vos a tots vosaltres i començar doncs, aquest cicle que tots esperàvem i que doncs, ja feia molt de temps que estàvem treballant conjuntament entre l'associació i la institució. Res més, moltes i moltes gràcies i a seguir endavant. Bona tarda a tots i moltes gràcies per estar aquí. Per nosaltres és un plaer molt gran haver-hi treballat amb la Biblioteca Museu Guadalajara, amb el Joan Medina, amb la Marina Àlies Chivarino, perquè ens han obert les portes de seguida, ens han entès molt bé, i volem presentar la figura del nostre mestre, Joan Medina, que tots vosaltres, algú també, amb els seus pares, els heu viscut, els heu conegut i tot això ara portarem la part artística del mestre i també alguna part personal d'ell. Us dono les gràcies, és un plaer de veritat i jo penso que aquesta és la primera conferència que es fa. Després hi haurà 3 conferències més, una taula rodona, una conferència parlant de les coreografies del mestre, versàtils, completament, clàssic, contemporani, espanyol, i per tercer serà l'Anny Brugueras, que farà una visió de lo que és pel mestre, la inspiració que va tindre aquí a Vilanova, conjuntament amb la Laia. Ara veureu el treball que s'ha fet. Veureu el treball primerament amb el Tomàs Manyosa, que és un historiador, és un ballarí, és un músic, i veureu tot el treball que s'ha fet. Jo crec que us agradarà. Fins i tot per nosaltres hi haurà algunes coses que seran noves, que les coneixerem a través d'ell. Moltes gràcies a tots i és un plaer, de veritat, estar tots junts. Gràcies. Moltes gràcies, Jordi i Carme, per aquesta presentació. Parlarem ja de la ponència que hem vingut a escoltar aquesta tarda, la ponència que inaugura aquest cicle que ens reporta Tomàs Manyosa, celebrarem que a partir dels 7 anys començarà a desenvolupar les seves inquietuds artístiques com a dansalla infantil de dansa tradicional, de la mà del mestre Joan Ríos i com a estudiant de música de la senyora Maria Teresa Boix. Posteriorment estudià dansa clàssica amb la professora Carme Matxó i treballa com a ballarí al ballet titular del Gran Teatre del Liceu, sota la direcció del mestre Joan Magrinyà.
Apassionat per la música i la dansa, en els últims anys ha realitzat diversos estudis de recerca sobre aquests àmbits. També ha publicat diversos articles i ha realitzat conferències per promoure el coneixement de diferents àmbits de la dansa i la música tradicional. En Tomàs ens farà un recorregut per la brillant carrera de Joan Magrinyà, que per la carrera que va fer com a ballarí. Exposarà els seus inicis a la dansa, els mestres que va tenir, els estils de dansa que va dominar, les seves parelles de ball i les fites més importants de la seva extensa trajectòria. Una conferència que li ha acompanyat de fotografies, música i vídeos que li van a comprendre la faceta artística de Joan Magrinyà com a ballarí. Doncs donem ja la benvinguda a Tomàs, qualsevol moment. Molt content d'estar aquí, avui a Vilanova, per parlar de Joan Magrinyà Sant Romà, amb la seva vessant de ballarí, únicament, perquè a la seva faceta de coreògraf, de mestre de ball, la seva qualitat humana, el seu lligam especial amb Vilanova, tots aquests són temes que vindran amb la taula rodona d'aquí 15 dies i amb les altres dues conferències que hi haurà. Per tant, jo intentaré parlar de les fites, faré un recorregut històric de Joan Magrinyà i intentaré explicar les fites més importants d'aquesta carrera com a ballarí. M'ha semblat que ja que parlem de Joan Magrinyà, ballarí, el millor és intentar que el veieu amb fotografies i també el puguem veure a ballar. No hi ha gaires enregistraments d'ell, però algun hem pogut recuperar i per tant avui els veurem. Comencem una mica dels Magrinyà Sant Romà. Els Magrinyà Sant Romà no eren unes famílies de tota la vida, diríem, d'aquí de Vilanova. Els avis paterns, l'Isidre Magrinyà Requesens i la seva esposa, la Rosa Mercader, tots dos eren de la Riera de Gaià i van venir a Vilanova a l'últim terç, a viure a Vilanova a l'últim terç del segle XIX. Van tenir 4 fills, l'Isidre, el Joan, el Francesc i la Rosa. L'Isidre després seria el pare dels germans Magrinyà. En quant als avis materns, el Joan Sant Romà, que era un majorista d'olis, era natural de Montblanc. Es va casar amb Josepa Gili, que era de la Febró. Una de les filles era l'Àngela Sant Romà Gili, que va ser la mare. Així doncs, l'Isidre Magrinyà, que els tenim aquí, l'Àngela Sant Romà, van casar i van tenir 4 fills. A la foto, a darrere, a l'esquerra, hi ha l'Àngela, que era la gran. A l'altre costat hi ha l'Enriqueta, que és la petita, els 4 germans, i assentats a terra hi ha el Joan i al seu costat l'Isidre Magrinyà, que va ser metge aquí a Vilanova, que em sembla que tothom el coneix, i que van tenir una relació sempre de germans molt unida, sobretot a partir dels anys 50-60. Tots sabeu que van viure fins i tot molts anys junts a la Masia Nova fins que van morir. Joan Magrinyà Sant Romà, a tot arreu que mirem llibres, articles, a la Viquipèdia, a tot arreu diu que va néixer, i és veritat, el dia 23 de desembre de 1903. Però, en canvi, si mirem certificat de naixement, diu que va néixer a las 10 del día 1 de enero de 1904. Doncs això va ser el seu pare, que per comptes d'anar a inscriure el dia 24 al registre, es va esperar uns quants dies i va anar-hi el dia 2 i va dir que havia nascut el dia 1 de gener. Per què ho va fer això? Ho va fer perquè li va semblar que a l'hora que tingués d'anar a fer el servei militar, si tenia un any més aniria més bé, i era un any més gran, només únicament per això, però és una curiositat. La infantesa de Joan Magrinyà va ser molt normal, estava en una família
acomodada, el seu pare era forner, perquè ja ho era l'avi, i es guanyaven bé la vida. Ell va començar a anar... Ell va començar, això és la primera comunió, ell va començar primer a anar a un parvulari que hi havia al carrer Sant Joan, després al Col·legi Sama, on va estudiar comerç. No era massa bon estudiant, la veritat és aquesta, i era molt tranquil, molt apocat, no li agradaven gaire les disbauxes. Ell preferia jugar a teatres, li agradaven els decorats, els vestuaris, la declamació, els gestos. Perquè veiem una mica com era ell. Una vegada els seus amics d'escola van fer una obra de teatre que se'n deia Els 7 pecats capitals, i ell feia el paper de la humilitat. El seu pare, com he dit, era forner, però ben bé aquest ofici no li agradava. Ell ja feia temps que tenia i va començar quan feia de forner, i va començar i ell tenia les ganes de fer, i ho va aconseguir, un negoci que era una societat d'assegurances mèdiques. Ell va començar, va anar creant clients, i va arribar un moment que tenia molts clients i la majoria eren de Barcelona. Llavors ell va creure que el més important era que estigués més a prop millor dels seus clients. I per tant, l'any 1918, la família se'n va viure a Barcelona. I allà és quan a Joan Magrinyà li comença a venir l'afició per la dansa. Li agrada i aquí és quan comença. Ell té llavors 15 anys. Ell mateix, Joan Magrinyà, en una entrevista que li van fer per la televisió l'any 1985, explica molt bé aquells seus inicis com a ballarí, amb qui va començar i de quina manera. Jo crec que el millor és que l'escoltem i que ens ho expliqui en aquesta entrevista que li vam fer amb un racó de la... Miri, l'any 1918 la família ens vam traslladar a Barcelona. Jo a Barcelona em portaven al teatre, que es veien les varietés que en deien, i una bailarina, Nati la Veïnita, que va ser la primera que va ballar música de Granados, em va impressionar molt. I després ja vaig començar per museus, freqüentar molt els museus que hi havia a Barcelona, el Museu d'Art Modern, comprar revistes als encants antigues, sobretot franceses, que hi havia moltes coses de ball, i les revistes que arribaven en aquell temps d'Anglaterra. Això és el que em va despertar l'afició al ball. Vaig sol·licitar una beca que oferia el mestre Llongueras, director de l'Institut Català de Rítmica i Plàstica, perquè veia l'únic camí que era aquest. I ell és el que em va acceptar amb molt de gust, em va alliçonar, em va aconsellar, em va ensenyar el sistema Jacques Dalcroze tant temps com vaig poder, i simultàniament vaig anar, llavors ja anant al Teatre del Liceu, a veure les òperes, vaig descobrir que hi havia ball i vaig anar amb el mestre Vassiliev, que era el director del ballet de l'òpera russa, i amb ell em vaig entregar durant el 22, que va ser això, fins al 26, i encara vaig continuar després. Fins que per al 26, que vaig ja debutar amb el Burgès Gentilhome a l'Orquestra Pau Casals, dirigit per Adrià Gual, i la coreografia i l'assessorament pels mestres Llongueras i Aureli Capmany, i així vaig començar. Sí, però fins que no va arribar a l'any 1926, amb el Burgès Gentilhome, no va ser gens fàcil. Aviam, estem al començament del segle XX i un noi, no una noia, un noi diu que vol ballar, que li agrada ballar. Això trencava tots els esquemes de l'època, era fora de l'habitual. Ara encara, per desgràcia, continua així, però bé, aquest és un altre tema. Ell fa això que explica, ell comença com un autodidacta, va als encants, compra revistes franceses i ingleses que parlen de dansa, mira els dibuixos, mira les fotografies, i ell, com pot, en una habitació de casa seva, intenta copiar allò que veu en aquelles revistes i intenta començar a fer alguna cosa. Llavors té la sort que pot entrar, com explicat, a l'Institut de Rítmica i Plàstica, i el Joan Llongueras de seguida el veu que té condicions, l'apoya, fa tot el que pot, però allà acaben ensenyant el mètode del cross, no? I ell acaba
pensa que ell ha d'anar, que necessita un mestre que li ensenyi a ballar. I se n'entera que hi ha el mestre Bautista que ensenya ball espanyol i se n'hi va, li ensenya a tocar les castanyoles i fins i tot li munta algun ball com el fandanguillo d'Almeria i un garrotín. Però això, en aquell moment, Magrinyà no és el que vol. Ell el que vol és aprendre dansa clàssica, que és el que li interessa. Finalment, un bon dia, s'arma de valor i se'n va a veure la Pauleta Pàmies, a l'estudi de la Pauleta Pàmies, que estava al carrer Sant Pau. La Pauleta Pàmies era l'única mestra de dansa clàssica que hi havia a Barcelona, era la professora la mestra del cos de ball del Teatre del Liceu, i ell hi va, truca a la porta i l'obre la mateixa Pauleta Pàmies. I li diu, molt educadament, que li agradaria molt, que li pogués assistir a les seves classes i ser alumne d'ell. I la Pauleta Pàmies, que tenia un caràcter una mica especial, li diu: aquí només ensenyem a noies. I li tanca la porta davant del nas. Així. Doncs ell no es dona per vençut i, com que, com ha explicat, ja anava al Teatre del Liceu, veia òperes, hi havia ballet. Cada any, aquests anys, venia la companyia d'òperes russes i aquesta companyia d'òperes russes portava el seu cos de ball amb el seu mestre, que era el Teodor Vasiliev. Li fa una carta amb el Vasiliev i li demana que, sisplau, si pogués anar a fer classes amb ell. I el Vasiliev, aquesta és la Pauleta Pàmies, i el Vasiliev està aquí, accepta i li comença a donar classes. Per fi ja té mestre. Abans del burguès gentilhome, que aquesta és la fotografia, ell l'any 22, com ha explicat, no para de fer coses. En plan amateur, ell s'apunta aquí a la Violeta Gracienca a fer una obra de teatre que se'n diu Els Porucs. I aquí el programa diu: el notable dansaire Joan Magrinyà representarà unes quantes escollides danses del seu extens repertori, jo crec que llavors no tenia extens repertori, acompanyat de la simpàtica senyoreta Angelina Sirena. I encara, el mateix any, fa els pastorets de Folk i Torres a Sant Feliu de Llobregat, i aquí ja surt com a coreògraf Joan Magrinyà Sant Romà. Això era l'any 22. Aquí va, el paper de dimoni, i fa tota una exhibició, diríem, no? I encara, a l'any 1923, actua també a l'Ateneu Empordanès amb una coreografia que es deia Roquinada amb música de Schumann. I arribem a l'any 1926, que és molt important per Magrinyà. Els primers 10 mesos no el són gaire perquè fa el servei militar, aquí el tenim vestit de militar. I el dia 14 d'octubre es llicencia. El mateix dia 14 d'octubre és quan al migdia es llicencia i a la tarda ja fa el burguès gentilhome al Teatre Íntim, amb l'Orquestra Pau Casals, i al cap d'uns dies ho tornarien a repetir al Palau de la Música perquè va tenir molt èxit. Ell continua anant a classes amb el Vasiliev, evidentment, i arriba el desembre i al Liceu fan El Príncipe Igor. I el Vasiliev el fa debutar al cos de ball amb El Príncipe Igor i el fa debutar. Al cap d'uns dies, que hi havia una altra òpera, es posa malalt un ballarí dels russos i el Vasiliev ja el fa ballar com a solista a la nit de maig i també amb els capricis d'Oksana. I encara arriba el dia 25 de desembre d'aquell any, l'any 26, que el Liceu es feia a l'Aïda. Com que era una obra italiana, la part de ball, vostès sabem tots que hi ha important a l'Aïda, no ho feien els russos, sinó que ho feia el cos de ball del Liceu. I aquí és quan la Pauleta Pàmies el va buscar i li diu: aviam, sisplau, si ballarà de parella amb la seva primera ballarina, que era la Carmen Salazar. O sigui, que aquella Pauleta Pàmies, que feia no gaires anys abans, li havia tancat la porta davant del nas i li havia dit que aquí no ensenyem noies, ara anava a buscar per ballar la vida. O sigui, que alguna cosa li devia veure.
A partir de l'any 28, Magrinyà creu que ha de començar a ampliar els seus coneixements, la seva formació. I va amb el mestre Corones, que li ensenya dansa espanyola i sobretot li ensenya escola bolera. Després, l'escola bolera l'aniria a perfeccionar a Madrid amb els germans Pericet. I també a Madrid va anar a aprendre ball flamenc amb el Juan Sánchez a l'Estampil, però això uns anys després. I què és això de l'escola bolera que ell feia tan bé? Diuen que potser és el millor que feia. El mestre Magrinyà dominava dansa clàssica, dominava escola bolera i dominava ball espanyol i ball flamenc. Doncs l'escola bolera, per dir-ho molt ràpidament, molt ràpid, podríem dir que és un tipus de dansa que agafa la tècnica de la dansa clàssica, però que la posició del cos i dels braços és molt propera a la dansa espanyola. Es balla habitualment amb castanyoles i es balla sempre amb sabatilles. Crec que el millor, per saber què és aquesta escola bolera, és veure precisament a Joan Magrinyà ballant una peça d'escola bolera. Són les boleres de Medio Paso, que se'n diuen. El que veurem és un enregistrament del nodo, de primers dels anys 40. Les imatges es veuen força bé, però el son no n'hi ha, es va fer molt bé. Per tant, el veurem a ballar, però ni sentirem les castanyoles ni sentirem la música. Però val la pena. Aquí és quan va debutar al Liceu, i aquí, amb la Ira, i aquí, això que tenim. Aquí el tenim ballant aquestes boleres de Mediocres. Sap greu, no tenim ni son, però és així. Si s'hi fixen, molts d'aquests passos que fa són passos de dansa clàssica. Aixans, veurem que fa canvis, que fa bateria. I aquí s'acabarà. Molt bé. Ho tornem a veure ballar. L'any 1930 hi ha la festa del romanticisme a Barcelona. Es fa una gran festa al Laberint d'Horta. Hi va tota l'alta societat de Barcelona. Fins i tot hi va el rei Alfons XIII. El rei hi balla, entre d'altres, hi balla el cos de ball del Liceu, amb la Carmen Salazar i el Joan Magrinyà al capdavant. El rei el veu a ballar i queda impressionat i li agrada moltíssim. I és aquí quan el rei diu aquella frase, no? Diu, ustedes tienen aquí un Nijinsky, yo me ocuparé de este chico. Però això va quedar en res perquè al cap de pocs mesos el rei ja se n'anava cap a l'exili i venia a la república. O sigui que aquí es va acabar. Aquell dia vam ballar, al cos de ball vam ballar Chopiniana. Aquí veiem unes quantes fotografies. Aquesta senyora amb els braços oberts és la Pauleta Pàmies, al cos de ball. Aquest és l'aspecte que hi havia al Laberint d'Horta, amb l'escenari. I ara, després d'aquestes fotografies, veurem un vídeo que crec que val molt la pena, que és de l'any 1930, que lògicament tampoc no hi ha so, perquè el 1930 encara no es feien les pel·lícules en so, que veurem a ballar el cos de ball del Liceu del 1930. I si s'hi fixen, al final de tot, això són pocs segons, veurem a sortir a l'escenari el Joan Magrinyà amb la Carmen Salazar com al final del que estan fent. Mira, aquí tenim el cos de ball del Liceu 1930, o sigui, fa 90 anys enrere. És molt curtet, no hi ha més. I ara, si s'hi fixen, per darrere surt una parella, que és Magrinyà i la Carmen Salazar. Molt bé. Cal dir que tant als anys 30, 40, 50, Joan Magrinyà no va parar de ballar. Ballava com el primer ballarí que ja era al Liceu, però la temporada al Liceu durava 3 mesos, i llavors ell tenia de fer altres coses.
Per tant, el 10 de gener del 1932 és una fita important amb ell. El nom de Magrinyà ja es comença a sentir i la joventut del Foment del Treball de Vilanova el convida a fer una presentació a la seva ciutat i ve a ballar aquí a Vilanova. Per què és important? Perquè aquí fa un recital que després repetiria moltes vegades, però que era una novetat. I per què era una novetat? Perquè ell i un pianista, en aquest cas el Juli Pons, que era pianista, feien tot un espectacle de dansa. I com ho feien, això? Doncs ho explico. Començava la primera part, feien normalment en 2 o 3 parts, començaven, i el pianista, en aquest cas Juli Pons, tocava una peça de concert ell sol. Després sortia Magrinyà, Joan Magrinyà, i ballava una peça del seu repertori, acompanyat del pianista. Quan acabava, el pianista tornava a tocar sol. Mentrestant, Magrinyà es canviava el vestit. I quan acabava, feia un altre ball. I així ens anàvem fent tot el programa fins al final. I això ho va fer ell moltíssimes vegades. Després d'aquesta actuació que va fer aquí a Vilanova, en va fer diverses per Catalunya, i el 31 de maig del 32 es presentava al Teatre Urquinaona de Barcelona. Això li organitza el seu amic Alfons Puig, que després en tornarem a parlar d'ell, però abans d'aquesta presentació com a ballarí sol, ja se'l coneixia a Barcelona perquè ballava al Liceu, abans el seu amic Sebastià Gas, periodista, també amic durant molts anys, aquí el veiem al costat de Vasiliev i del mateix Magrinyà, fa un article sobre Joan Magrinyà a la revista Mirador. I amb aquest article que fa, parla una mica del que havia fet Magrinyà fins a aquell moment, però li fa una crítica. I el critica que, per exemple, l'any 1927 van venir a Barcelona els talentosos de Diaguillàs. Ell va anar a fer classes amb ell, perquè quan hi havia qualsevol companyia estranger, ell anava a fer classe en aquella companyia. I quan van acabar, li van dir que anés amb ells a la companyia. I el Magrinyà no va voler anar. L'any 28 va tenir ofertes de París i d'Argentina que anés a ballar. I no hi va anar. L'Antònia Mercè estava fent una companyia per anar a fer gira per Europa i buscava un bon ballarí clàssic, li va oferir amb ell, li pagava 1.000 pessetes de l'època al mes i ell va dir que no. La Paulova va venir l'any 1930, va estar 10 o 12 dies aquí també al Liceu, ell va anar a fer classe amb la companyia, li va demanar a la Paulova que s'enrolés a la seva companyia i ell va dir que no. Ell no volia marxar ni de Vilanova ni de Barcelona, no volia marxar d'aquí. I això va ser una tònica durant tota la seva vida, exceptuant l'any 37, que després ho explicaré. Quan marxava, anava a fer classes a París, a Londres, marxava allà on sigui, quan marxava ja estava pensant en el dia que tornaria. Era un enamorat de la seva terra. Va fer l'actuació del Teatre Urquinaona, va ser un gran èxit de públic, va fer el tipus d'espectacle que hi havia fet aquí a Vilanova, però hi va incluir una peça nova. Va ser també ell, amb el Juli Pons, però hi va incluir una peça nova, que era la polca de l'equilibrista. I això trencava tots els esquemes. Era una gran novetat. Per què ho era? Aviam, aquella polca era una paròdia d'un equilibrista d'una barraca ambulant de fira. Era una cosa sarcàstica, diríem, no? Però quina era la novetat d'aquesta peça que ballava? Era que ballava amb sabatilles de punta. Ell és un ballarí, els ballarins no ballen amb sabatilles de punta, els que ballen amb sabatilles de punta són les ballarines, els ballarins no. Doncs ell ballava amb sabatilles i això va ser una gran novetat i que va impactar tothom. No tenim cap enregistrament, no tenim cap vídeo, ja ens agradaria d'ell ballant, però tenim la música i tenim bastantes fotografies de Joan Magrinyà interpretant aquesta peça. Jo els demano que cadascú es faci una mica la seva coreografia i veient i escoltant la música, doncs cadascú que es faci la seva.
crítiques de l'època, hi havia algú que no el deixava del tot bé amb alguna de les interpretacions, no de l'època de l'equilibrista, però tots acabaven dient una mica el mateix, acabaven dient té una bona tècnica, té condicions, està en el bon camí, però encara li falta una mica per acabar de ser el ballarí complet. Això li deien més o menys les crítiques de l'any 30. L'any 34 el tornen a convidar el Foment Vilanoví a venir a ballar aquí a Vilanova. Aquesta també és una actuació important. Aquell dia el pianista que l'acompanyava era un vilanoví, Màrius Montserrat. I aquell dia Magrinyà va estrenar les seves danses de Vilanova, la seva versió de les danses de Vilanova. El figurí del vestit que va portar el va fer l'Enric Cristòfol Ricard, un altre vilanoví. Per tant, aquell dia va ser un èxit de 3 vilanovins. La veritat és que Magrinyà, durant tota la seva vida artística, no solament aquesta etapa de ballarí, sinó després també, sempre es va saber rodejar de grans artistes que el van ajudar en el disseny dels figurins, que li van fer els decorats, que li van fer programes, que li van fer cartells. N'hi ha molts, però perquè ens en fem una miqueta, uns exemples, ens en fem una miqueta una idea. Per exemple, el que dèiem, Enric Cristòfol Ricard, aquests figurins de les danses de Vilanova. Aquí ara tenim el mateix Magrinyà portant aquesta jaqueta tan fantàstica que li va fer. L'Emili Grausola, que va fer els decorats, per exemple, i el disseny del vestit que portava de la malla. El Ramon Aulina de Mata, que li va fer aquest pel personatge de Mercuri. Pere Pruna, que li va fer aquesta coreografia que ballava música de Debussy, o Joan Miró, que va fer aquest arlequí, el disseny d'aquest arlequí que va ballar tantíssimes vegades. I, per exemple, Lluís Mora, que va fer aquest cartell que es va fer servir molt a l'any 1937. En realitat, a l'any 32, quan ell encara s'estava formant, el 31 ja va obrir la seva escola de ball, la primera escola que va obrir el mestre Magrinyà al carrer Sant Pau. Llavors, l'any 36 passaria al carrer Petitjol i continuaria, i encara continua ara, de la mà de la Maria Assumpció a Boadell. Però l'any 1936 va fer el seu primer final de curs i ell també hi va ballar amb les seves alumnes. Van fer la sílfides, entre altres. Això devia ser la foto d'un assaig, perquè si s'hi fixen, aquí a l'esquerra hi ha una senyora vestida de carrer i segur que devia ser un assaig, si no, no estaria bé. L'any 1936 va anar a París i a Londres a ampliar estudis. Allà va fer classes amb la Olga Prevagenska, que després hi aniria moltes vegades més, amb la Chernysheva, amb el Nikolai Legat, i va entrar en contacte amb les grans companyies de dansa que hi havia en Europa en aquell moment, com eren els ballets del Coronel de Brasil, els del René Blum, Fokine, la Markova, etc. I arriba l'any 1937, estem en plena Guerra Civil, i al febrer d'aquell any sortia de Catalunya cap a França una ambaixada cultural i artística formada per la Cobla Barcelona, el tenor Emili Vendrell, el ballarí Joan Magrinyà i el pianista Isidre Marvà. Ell, com és de suposar, no hi volia anar. Però el seu amic, l'Alfons Puig, el va quasi bé obligar a marxar. El va convèncer, li va dir, escolta, no pots refusar aquesta oportunitat que tens de donar-te a conèixer a Europa. Et veurà molta gent, veuran tot el teu coneixement que saps de dansa, ja has d'anar-hi. I finalment, doncs, a contracor, se n'hi va anar. Aquella gira estava organitzada pel Comissariat de Propaganda de la Generalitat de Catalunya i l'objectiu era crear a Europa un clima de simpatia envers la República i recaptar fons a favor dels refugiats i també de les víctimes dones i infants de la Guerra d'Espanya. Aquella tournée
això deia que sempre volia tornar ràpid, va durar 9 mesos i van fer 220 actuacions. Aquí tenim diverses fotografies d'aquelles actuacions que van fer i que van recórrer França, Bèlgica, Luxemburg i l'antiga Txecoslovàquia. A París hi van ballar bastantes vegades. Bé, a l'any 1937 mor la Pauleta Pàmies i, acabada la guerra, l'any 1939, l'empresari del Liceu que hi havia, que era Joan Mestres, li demana, li proposa si Magrinyà, a part de ser el primer ballarí, també dirigirà el cos de dansa, el cos de ball del Liceu. I ell accepta, demana que es contractin a ballarines importants com la Maria Lluïsa Nogués o la Trini Borrull, per exemple, o la Rosita Segovia, i aquí hi ha aquella frase que li va dir el Joan Mestres i que li va dir: miri, d'avui en endavant vostè no serà més el Juanito, vostè serà el mestre Magrinyà. El Juanito s'ha acabat. I és veritat, a partir d'aquell moment tots els seus alumnes, totes les persones que hem treballat amb ell, tothom li ha dit sempre mestre Magrinyà. És més, encara avui en l'àmbit de dansa, dir només el mestre, tothom sap que el mestre és Magrinyà. L'any 1937 ell ja balla i coreografia el seu primer ballet llarg, la Corrida de Feria, i el 39 fa el Carilló Màgic, l'Amor Brujo i el Carnaval de Schumann. Així doncs, als anys 40, Magrinyà és primer ballarí del Liceu, coreògraf i mestre de ball. I la temporada 44-45 es crea la càtedra de dansa a l'Institut del Teatre i ell la guanya i és a partir d'aquell moment el catedràtic de dansa de l'Institut del Teatre fins a la seva jubilació. I aquests anys 40 també fa cinema, fa diverses pel·lícules espanyoles amb qualitat de coreògraf o de ballarí o de les dues coses. Una d'aquestes pel·lícules és Embrujo, és de l'any 1947. Els seus protagonistes són la Lola Flores, el Manolo Caracol o Fernando Fernán Gómez. Hi ha una escena bastant llargueta de dansa espanyola molt interessant, que ara la veurem, que balla el cos de ball del Liceu amb el mestre, amb Joan Magrinyà, el primer ballarí, i si ens hi fixem, al final de tot balla un trosset justament amb la Lola Flores. Aquí els tenim.
Aquell mateix any 1947 veiem que Espanya te visita, si està un mes o així, la Eva Duarte de Perón, la Evita, i la porten cada dia en un lloc diferent. El 15 i 16 de juny està a Granada i allà balla al cos de ball del Liceu amb la Trini Borrull i amb en Joan Magrinyà al davant. Tenim unes imatges, allà ballen el Amor Brujo i també ballen les sevillanes corraletes. Tornem a Magrinyà amb la Trini Borrull, el cos de ball del Liceu, ballant també ball espanyol, però molt més festiu i alegre que el que hem vist ara. Cuando parece que sus ritmos pudieran estar agotados, surgen otros nuevos, y la danza es como una gran hoguera donde tiemblan y ondulan llameantes las figuras de las bailaoras, ardiendo permanentemente en la abrasada música meridional. En la pauta de ese arte popular se funden, modifican y recomponen los bailes antiguos para darles forma nueva, que este es el mérito principal de la universalidad de la danza andaluza. L'any 1951 es crea a Barcelona una companyia de dansa privada, són els Ballets de Barcelona. Van durar entre l'any 1951 i el 1953. Allà Magrinyà hi és tot, és primeríssim ballarí, és coreògraf, és mestre de dansa.
i allà balla i crea alguns dels ballets més importants de la seva carrera. Per exemple, Romance de Fragua, El Diablo Cojuelo, La Revoltosa i també La Moza Estudiante, amb música de Tomàs Bretón, Los Tapices de Goya, amb música d'Albéniz, Granados i Joan Alfonso, un dels ballets que segurament més vegades va ballar ell i que més vegades va ballar la companyia del Teatre del Liceu, i també la Festa Major, aquestes fotografies, que està inspirada en la Festa Major de Vilanova, amb música d'Enric Morera, exactament, i que se'n parlarà sobretot en l'última conferència. L'Angie en parlarà d'aquesta coreografia. A l'any 1952 estrena al Liceu Rosario La Tirana, amb música d'un altre compositor català, Joan Manent, i a l'any 1955 fa coreografia i balla Pavana Real al Liceu, música de Joaquim Rodrigo. Aquí veiem una fotografia que a la dreta de la fotografia hi ha la Cristina Pinjoan, que després seria primera ballarina, i a l'esquerra hi ha l'Aurora Pons, que era ja la seva parella, l'última parella que va tenir amb la seva llarga carrera. Ja que parlem de parelles de ball, Joan Magrinyà va tenir moltíssimes durant tota la seva trajectòria i va ballar amb les millors ballarines que hi havia catalanes i espanyoles en aquell moment. Només per citar-ne algunes, fem una mica de repàs. Per exemple, Carmen Salazar, la de la Festa del Romanticisme, la de l'Aïda, al començament. La Tini Borrull, que l'hem vist ara fa un moment ballant les sevillanes corraleres amb el mestre. La Maria Josepa Isaac, que va ser alumna seva primer, però durant 4 anys va ser parella del mestre. Aquí els veiem a l'aspecte de la Rosa. La Maruja Blanco, que va ballar amb el mestre ballant els cisnes o els sílfides, com aquesta fotografia que hi ha aquí. La gran Maria de Ávila va ballar moltes coses, van ballar moltes coses. Una de les que les crítiques i la premsa de l'època en parlaven com que era una gran creació que feien, eren les seguidilles manxegues. La Filo Feliu, qui va fer el Cairo Màgic, per exemple, pel Carnaval. La Rosita Segovia, la Festa Major, i l'última, l'Aurora Pons. Aquí tenim l'Aurora Pons, el mestre, la nòvia vendida i un nen, aquí entremig d'ells dos. Aquest nen és un ballarí violonbuí, un gran ballarí, l'Albert Tort. Aquí el tenim, l'any 62, amb la mateixa Aurora Pons. M'ha semblat adient avui parlar un moment de l'Albert, que malauradament ja no està entre nosaltres, perquè ell va ser un molt bon ballarí solista de la companyia del Liceu, va ser un gran músic i va ser una excel·lent persona. I ell era un dels que sempre ens deia és que el que ha fet el mestre Magrinyà no és prou conegut, la gent no sap la gran labor que ha fet, no se sap tot allò que va crear i que va ballar. Jo crec que estaria content ara perquè avui precisament en aquest segle de conferències estem fent una mica el que ell desitjava. I aquesta última fotografia també de l'Aurora Pons amb el mestre Magrinyà amb un assaig de la seva. I arribem a l'any 57 i a l'any 57 Magrinyà, que ja té 53 anys, una edat molt elevada per un ballarí, doncs plega com a ballarí al Gran Teatre del Liceu. I això és amb una funció homenatge que és el 3 de febrer d'aquell any, però el 57. Però el dia abans hi ha un assaig a l'escenari, que aquestes són fotografies d'aquell dia, assajant el que es tenia de ballar l'endemà amb les principals ballarines, figures que van ballar. Aquí el tenim, per exemple, una vegada més amb l'Aurora Pons, que era la ballarina estrella que ballava amb ell en aquell moment, i amb aquesta fotografia que ara veurem, farem un moment,
veiem les grans ballarines que hi havia en aquell moment, l'any 57. A l'esquerra tenim la Araceli Torrent, després la Filó Feliu, després l'Aurora Pons i després l'Antonyita Barrera en darrer terme. I aquí també hem de parlar d'aquesta persona que hi ha en aquesta fotografia, que és la senyora Conxita Pujol, que era la seva pianista, una gran pianista, una persona que acompanyava molt bé les classes, acompanyava molt bé els assajos, però també era la seva secretària, era la que li solucionava una mica tots els problemes aquells burocràtics, no? que marxaven de la part artística. Era una mica la seva matreta i crec que és de justícia poder-ho dir ara avui. I aquí una fotografia de tots els que hem vist abans, més la Manolita Ots, que és la que està agenollada a terra, que era una ballarina solista. Bé, en aquella funció hi van haver 3 parts. La primera part, el ballar Goiescles, i tenim bona part de la companyia amb el mestre Magrinyà al centre. La segona part va ser més de dansa clàssica, van fer una desfilada al pas davant amb les alumnes de la seva escola, que es veuen aquí a l'esquerra, van ballar variacions romàntiques de Schubert i també altres, i el Romances de los Celos d'un altre compositor català, Xavier Montsalvatge. I van acabar, com no, amb Los Tapices de Goya o Policromia del segle XVIII, com es deia, el gran ballet, un dels grans ballets que va fer Magrinyà. Aquí el veiem en acció i aquí ja quan es havia acabat amb el personatge del Pelele en els seus peus. Hem vist ballar Magrinyà escola bolera, l'hem vist ballar dansa espanyola, però encara no l'hem vist ballar dansa clàssica. La veritat és que no hi ha quasi res de dansa clàssica, però amb motiu de quan va plegar del Liceu es va fer un reportatge, un documental al seu estudi que se'n diu Escuela de Ballet, i aquí bàsicament es veu la seva vessant com a mestra de ball, diguem, no? Però hi ha uns docents que donen classes amb els seus alumnes més avantatjats i ell també balla. I m'ha semblat que seria interessant de veure, ni que sigui una mica, però veure a Joan Magrinyà ballant dansa clàssica. Aquí ho tenim. Contemplemos ahora los ejercicios denominados adagio, que se componen de evoluciones lentas y majestuosas. Su fin primordial es conseguir el equilibrio. Las alumnas comprueban delante del espejo la perfección de sus actitudes, mientras otras solicitan del maestro su colaboración. Las bailarinas, secundadas por su maestro, se adiestran para la ejecución de sus bailes, ensayando entre otras algunas variaciones de tipo clásico, español y romántico. Las alumnas comentan con su maestro el cartel evocador del homenaje que en su día le dedicaron y en el que le fue concedida por sus discípulos agradecidos la zapatilla de plata como símbolo de su arte. Magrinyà acaba la seva carrera com a ballarí al Liceu l'any 1957, però encara continua uns quants anys més ballant.
el mateix 57 encara balla al fi de curs de la seva escola i fa ni més ni menys que balla el pas del 39. El 1960 balla encara els sombreros d'espicos al Palau de la Música. I també el 1960 se li fa un homenatge aquí a Vilanova, de la mà del Foment Vilanoví, al Teatre Bosch. Entre altres balla el Pas de Tots al llarg dels Cisnes i també balla una vegada més les danses de Vilanova. I aquí el tenim, però en aquesta ocasió acompanyat de dues ballarines del cos de ball del Liceu. Jo diria que aquesta és l'última o de les últimes vegades que Magrinyà va pujar dalt d'un escenari com a ballarí. Aquí acaba una mica tota la seva trajectòria i per acabar m'agradaria fer un petit resum del que crec potser el llegat més important que ens ha deixat Magrinyà com a ballarí. Jo diria que malgrat que els seus inicis van ser molt difícils i complicats, ell va acabar tenint una sòlida i variada formació que va fer que dominés dansa clàssica, escola bolera, ball espanyol i ball flamenc. I en moltes ocasions va anar avançat a la seva època. Per exemple, això de fer recitals un ballarí sol amb un pianista, això no ho havia fet mai ningú. Això de ballar amb sabatilles de punta, exactament igual, ningú. Ell, a més, va donar importància al rol de l'home a la dansa, sobretot els primers anys, 1930. Els ballarins d'aquelles èpoques, ballarins clàssics, sobretot, aguantaven a la ballarina, la seva parella, la pujaven, la baixaven i poca cosa més. Ell va fer que el ballarí també ballés, i ho va fer molt bé. En quant a l'escola bolera, podríem dir que és el creador, el fundador del que després s'ha dit l'estil català de l'escola bolera. Ell va prendre la tècnica del mestre Corones, va a l'estil dels germans Pellicet, però ell, fruit de la seva gran tècnica que tenia en dansa clàssica, aquesta escola bolera la va estilitzar i la va fer més correcta, més pulcra, diríem, no? I per acabar ja diria que Magrinyà, sense cap mena de dubtes, va ser la gran figura masculina de la dansa catalana i espanyola de la primera meitat del segle XX, segur. Un ballarí complet com ell no el trobem. Per tant, gent de Vilanova podeu estar molt contents de tenir un personatge d'aquesta categoria i d'aquesta grandesa. Jo acabo aquí. Si algú vol fer alguna pregunta, doncs aviam si ho puc contestar amb molt de gust. Algú que s'animi. Jo voldria fer una pregunta. Perdó. Quan vostè explicava que assistia a classes amb el Basilier, és perquè la companyia russa s'instal·lava una temporada a Barcelona? Sí. Amb Basiliev, els primers anys sobretot no hi estava sempre perquè després Basiliev es va acabar quedant a Barcelona, però els primers anys aprofitava els dos mesos que estaven, o un mes, el temps que estiguessin aquí per treballar amb ell. Llavors, quan se n'anava, ell continuava a casa seva fent el que havia après, diríem, no? I llavors Basiliev es va acabar quedant a Barcelona i llavors ja va ser més fàcil. Ell aprofitava, com també ja he comentat abans, ell aprofitava que sempre que venia qualsevol companyia de ballet aquí, demanava permís i anava a fer classes amb ells, com és el cas amb la Pavlova o amb els balets russos quan van venir aquí. Però ell al començament només tenia Basiliev quan estaven aquí. Sí, va ser molt dur i molt complicat, sí. I al Liceu només hi era ell? No hi havia cap altre ballarí? No hi havia cap altre? Ballarí home. Sí, van haver més ballarins, però no n'he parlat perquè avui parlo de Magrinyà, diríem, no?
Però si un dia parléssim de la història del ballet del Liceu, lògicament que sortirien ballarins abans d'ell, per exemple Camproví, i després d'ell molt importants, diríem, no? Però com que avui ens hem cenyit només amb el personatge d'Ivan Magrinyà, per això no he parlat tampoc dels altres ballarins. Però bueno, ell quan va començar quan debuta primer amb la companyia del Vasiliev, però llavors a partir de la illa que el va buscar la Pauleta Pàmies, era l'únic, no n'hi havia cap més, llavors va començar algun altre més endavant, però ell treballava amb la Carmen Salazar i el cos de ball, que tot eren noies. Més per preguntar, no? Doncs... Bueno, evidentment no hauria pogut explicar moltes més coses, però teníem més o menys una hora o així i he intentat explicar el més que he cregut més important de la seva, com he dit, llarga trajectòria. I també he cregut que era interessant de veure, perquè la veritat és que hi ha molt de fotografies, sí que n'hi ha moltes, i a la biblioteca de Víctor Balaguer n'hi ha moltíssimes, vull dir, és interessantíssim poder venir a revisar els arxius que hi ha aquí perquè no s'acaba mai. A més, hi ha una quantitat de partitures, més de 1.000 partitures de pràcticament tot el que va ballar ell i després el que va coreografiar, diríem, no? Vull dir que podríem estar fins a l'altra banda de Magrinyà, no? Però a mi m'ha semblat que era interessant també que el veiéssim a ballar, perquè hi ha molt poques filmacions d'ell i m'ha semblat que a més hem pogut veure sobretot el que més va fer ell. Clàssic és el que més coixos anem, d'espanyol el que anava una miqueta més bé amb aquestes dues intervencions, i també l'hem vist amb Escola Bolera, que crec que ha valgut la pena de veure i de disfrutar-lo el bé que ho feia. Doncs moltes gràcies per haver vingut. La taula rodona d'aquí 15 dies i les altres dues conferències que vindran, perquè seran molt interessants. I a més, el que diria, hi haurà dos ballarins que ballaran a Escola Bolera, per tant, això que hem vist aquí, però al natural, o sigui que encara millor. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies per aquesta presentació tan clara, també il·lustrada, també documentada, i també m'afegeixo al teu la teva invitació a venir a consultar l'arxiu de Joan Magrinyà, que trobareu a la biblioteca. I també convidar-vos a la propera sessió que farem el dia 29, com hem dit, el Dia Internacional de la Dansa, que anunciarem l'obertura de les places aquest proper dimarts, i podeu trucar per telèfon o enviar un correu també si voleu reservar la plaça, que com veieu són bastant limitades. I res més. Gràcies per venir i bona nit.